Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us porto aquelles coses que he comprat principalment per rebaixes. Així que, si voleu saber què m'he comprat, us deixo amb el vídeo. Començo amb l'única cosa que no estava rebaixada, però la veritat és que és un objecte que, sincerament, no l'he vist mai rebaixat enlloc, ja que és una cosa molt temporal que es compra i és una agenda. Cada any me'n compro una, jo no sé viure sense una agenda en paper, i aquest any doncs m'he comprat aquesta de la Moderna de Pueblo, és la Vaga Durmiente, com veieu, i té una bella dorment, estil Moderna de Pueblo. Els últims anys sempre he tingut la de Mr. Wonderful, volia canviar i estava entre aquesta i la de la Vecina Rubia. Aquest any he caigut aquesta, l'any que ve doncs ja caurà la Vecina Rubia, perquè és que m'encanten totes. Al començament hi té pòstits varis per fer llistes i per marcar coses. I, bueno, com veieu ja l'he començat. Varis enganxines per anar marcant coses en els dies importants. Vàries de princeses Disney caricaturitzades, estil Moderna de Pueblo. Unes on tens el teu príncep secretari. Qui no en vol un de príncep secretari? I una pàgina dedicada única i exclusivament a la menstruació, per posar enganxines en el dia que t'ha de venir la regla. Jo normalment hi poso una enganxina més discreteta, però bueno, aquestes també poden ser molt divertides. Com veieu aquí venen marcats els mesos perquè sigui fàcil buscar directament el dia, o el mes que busques, vaja. La primera pàgina de cada mes és un calendari mensual a vista, i és una pàgina per setmana. A més té aquí d'entrada un sobret per posar-hi papers amb goma perquè no se t'obri quan ho portes dintre del bols barra motxilla barra on ho portis, així que molt guai. I si no recordo malament val 16,90, més o menys. Aquest tipus d'agendes acostumen a valdre totes més o menys el mateix. Següent, bueno, això és una compra més aviat impulsiva, la veritat, i és això d'aquí, joc de El Sims 4 amb l'expansió de Perros i Gatos. Bueno, estàvem a la botiga Game, el senyor de la casa s'estava comprant un joc, jo vaig veure aquest i me'n vaig encapritxar, així que tenia descompte, no recordo el preu original, però em va costar 39,95 i bé, bueno, és el joc bàsic, el 4 no el tenia aquest, i l'expansió de Perros i Gatos doncs és perquè les famílies puguin tenir gats i gossos. Els pots adoptar, els pots crear tu, bueno, pots tenir una clínica veterinària. Jo ja havia tingut el Sims 1, el Sims 2, el Sims 3, sempre n'he estat molt enganxada i des que en tinc, sí, no sé quantes hores porto ja jugades perquè se'm passa el temps jugant i jugant i jugant, se'm passen les hores i no tinc límit, així que nou vici per l'estiu. Venen vacances i em puc passar el dia jugant. I anem ja pel que és roba. Sé que a l'últim vídeo vaig dir que necessitava pantalons, vaig anar de rebaixes i no vaig comprar ni un pantaló, però també necessitava bruses que m'arreglessin una miqueta per anar a treballar, doncs, o simplement per veure'm una miqueta millor. Tinc la sensació que sempre acabava anant amb samarretes molt bàsiques, o no tan bàsiques com a tal, sinó samarretes i pantalons, i volia alguna que em comencés a arreglar una miqueta. Vaig anar primer al Zara, perquè vaig trobar que pel tipus de roba que volia, doncs el Zara, com que era més l'estil, doncs això, unes bruses més per arreglar, doncs el Zara. I tenia clar que havia de ser secció de rebaixes, o sigui, no aniria a la secció normal perquè no em venia de gust, la veritat. I, o sigui, era piles de roba mal posada, mal plegada, mal exposada, tot molt malament. I era un dia de cada dia, no era un cap de setmana que diguis que has anat un dissabte a la tarda i òbviament se t'ha omplert tot.
No, era un dia entre setmana, si no m'equivoco, era un dimarts. O sigui que havien tingut tot el dilluns per recol·locar les coses. Era un dimarts a la tarda i hi havia piles i piles de roba mal posada. Sincerament, tal com vam entrar, vam tornar a sortir i vam anar a l'H&M, que allà doncs sé que sempre trobo coses, i l'H&M estava tot ben col·locadet, tot ben posadet, amb prou feines hi havia coses fora de lloc. Així que, com sempre, sí, acabo trobant tot el que busco a l'H&M. Em vaig comprar aquesta brusa barra samarreta. És una bàsica, però una mica més, així, amb un punt més. Com veieu, amb aquest volantet i asimètrica, és blanca i no és gaire llarga. Això és el més bàsic que em vaig comprar. Estava rebaixat, valia 12,99 i vaig pagar-ne 6,99. La següent sí que ja és una brusa una mica més d'arreglar, tot i que d'arreglar sense, què dic, no? Vull dir que arreglada però informal. Sense mànigues, és una brusa més tipus brusa, amb coll així com veieu de camisa i una miqueta obert, tot i que es pot cordar fins a dalt, té botons fins a dalt, amb aquest estampat tan curiós i com veieu transparent, o sigui, arregla però no molt, perquè és molt transparent i el dia que m'ho vaig emprovar duia uns sostens de color beix, o sigui, de color carn, per dir-ho d'alguna manera, i quedava bé. O sigui, amb uns negres també pot quedar bé. Sí que sí o sí necessites alguna cosa a sota perquè transparenta molt. Però bueno, una brusa, l'estampat em va agradar molt, és més curta de davant que de darrere i també estava rebaixada de 9,99 a 4,99. I la següent és aquesta d'aquí. És del mateix estil que l'anterior, amb estampat diferent i més gruixuda. De fet, aquesta porta una mica de forro a la part del davant, per tant ja no transparenta tant. Porta un llacet per lligar el coll, si vols. Suelto també queda bé. Ja sí que si no lligues el llacet aquest queda més oberta, queda una mica més escotada. No molt, tampoc. Tampoc ara aquí sembli un escot fins al melic, no? Queda una miqueta més escotada i prou. I la idea és la mateixa que la d'abans, però aquesta sí que és igual per davant que per darrere i darrere. Valia 19,99 i jo em vaig pagar 9,99. Com veieu, les rebaixes em van sortir bastant a compte, la veritat. I encara que creia que ja tenia prou, però vaig veure que Mus Bonbon també tenien rebaixes i aquest matí he rebut aquest paquet. Ve dintre d'una tote bag seva. Olora molt bé. Té una olor peculiar. I dintre de la tote bag està tot embolicadet amb aquest paper de seda, que és el que dic que no he obert. Com veieu, encara hi ha els celos ben posadets. El primer que vaig agafar va ser aquesta samarreta. És una samarreta bàsica blanca amb un escrit aquí que diu Be the Ocean. És el model Miracle en blau, valia 26 euros i estava per 15. O sigui que les rebaixes estaven molt bé, la veritat. I una samarreta bàsica, això, doncs blanca amb unes lletres en blau. També era en rosa, crec que era, però no m'acabava de convèncer, la veritat. La següent ja és amb màniga llarga, veieu, màniga llarga, i és aquesta, és el model Tapioca, i és una bàsica gris, però al baix és com si portessis una camisa a sota. Doncs pel mateix, és com arreglada però informal, vas amb samarreta però té un punt així com més diferent. Aquesta valia 32 i jo em vaig pagar 20. I el següent és una dessuadora, és aquesta, és el model Brume, que és el de l'am gris, amb les lletres aquestes com de felpa. Unes lletres així com de felpa en rosa, que posa Brume, i el baix és blanc. Valien 35 i jo em vaig pagar 28. Una dessuadora també una mica més arregladeta, per dir-ho d'alguna manera, no la típica amb caputxa, totes les tinc amb caputxa. I de tant en tant sembla que quan
fa fred, una sense caputxa, per poder-te posar una jaqueta a sobre també la necessito. Així que aquesta... guai. No he comprat res més, crec que ja és suficient, roba. M'agafo uns dies de vacances, ara tinc vacances a la feina, així que m'agafo uns dies de vacances, tornaré al setembre amb més forces, aprofitaré aquests dies per adelantar feina i gravar i aquestes coses, i no, intentar, vaja, agafar-m'ho amb més forces, no amb més forces, amb més esperit, perquè acabo anant sempre a l'últim moment i no pot ser, així que espero ara al setembre aprofitar, adelantar feina i començar el setembre enrodat. A veure si ho aconsegueixo o no. S'accepten apostes, deixeu-me baix a comentaris si creieu que seré capaç de no anar a l'últim dia com fins ara. Avui és dijous, demà penjo el vídeo. Com sempre estaré al migdia exportant-lo, per a la tarda tenir-lo penjat. No pot ser això. Així que espero ser més previsora aquest any. Propòsit de setembre, en lloc del 9 de setembre, ser més previsora. Tots sabem que si porto 30 anys no sento, no canviaré ara. Res més. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me baix a comentaris què us han semblat les compres de rebaixes. Si també sou d'aprofitar per comprar-vos roba així una miqueta més diferent també, no només els bàsics de sempre. I si esteu viciats als Sims, des que teniu ús de raó, perquè des que va sortir l'1, des que va sortir el Sims 1, que hi he estat jugant i no he parat. Així que si sou fans i viciats dels Sims, deixeu-m'ho també baix a comentaris. I res més, jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!